Què és això? No, això sí que no! Dóna-m'ho, no ho toquis! Vaja, sembla que no és una corda qualsevol, oi? Resulta que és una corda màgica molt poderosa. Té la particularitat d'intercanviar les ànimes dels éssers que es col·loquen als seus extrems. Intercanviar les ànimes? Ui, i ara? Però si m'he convertit en l'avi! Que divertit! Ara ja us heu convençut. Què passa? Què és tot aquest rebombori? Caram, noi, que mudat. Que penses anar a algun lloc? He quedat per anar a la fira amb la Hikaru i la Yukawa. Ja sé que ets molt jove i que és l'estiu, però que no se t'acudeixi fer res de dolent amb les mosses, eh? Però amb què em surts ara, Kurumi? La Kurumi sóc jo, Kurumi. Què? Ostres, mira que ets lent. Eh?